Bon dia a tothom. Si els sembla, anem a començar aquest ple ordinari de la corporació. Excusant els senyors Begot i Camps, que no poden assistir avui en aquesta sessió plenària, i en el primer punt, a lectura i aprovació, si s'escau, de l'esborrany de les actes de les sessions ordinària del 17 de juliol, extraordinària i urgent del 24 de juliol i extraordinàries del 31 de juliol i 7 d'agost. Estan d'acord? El segon punt és donar compte dels decrets corresponents als mesos de juliol i agost del 2018. A part de donar compte, hi ha bona consideració per part de vostè, senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. Bon dia a totes i a tots. Quatre consideracions sobre quatre decrets per aviam si se'n podria resoldre posteriorment. La primera és al voltant que hem vist que s'ha iniciat la contractació d'un nou vehicle destinat a l'àrea de presidència de la Diputació. Ens agradaria saber si aquest és un vehicle que va destinat efectivament a l'ús per part de la presidència d'aquesta institució i si és així, quin problema hi havia amb l'anterior vehicle que s'hagi hagut de canviar de forma tan ràpida, perquè en el cas que jo recordo el senyor Pere Vila, doncs el cotxe es veia prou nou. En segon lloc, hem vist que resol les sol·licituds d'assistència als municipis per a la gestió de cementir i serveis funeraris del segon trimestre del 2018, i sí que hi ha una pregunta més genèrica al voltant de quina era la valoració que es feia sobre aquesta proposta que, recordem, va aparèixer per part del govern després d'una moció que va presentar el grup de la CUP, i per tant, doncs, si ens podríem fer una valoració sobre aquest tema. En tercer lloc, malgrat han passat gairebé dos mesos i encara no hem pogut veure l'expedient i l'informe del centre gestor, diguéssim, sobre el càtering del dia de la presidència, el senyor Miquel Noguer, sí que se'ns va informar que estem parlant d'un càtering que va costar gairebé 6.000 euros per aquell dia perquè les persones que venien poguessin, doncs, menjar, i que a més no es va seguir el procediment establert per la tramitació d'un expedient administratiu com normalment es fa. I sí que ens agradaria saber l'opinió del president, si considera que amb aquestes dades continua pensant que és òptim allò que es va fer o potser era oferir d'una manera diferent. I finalment, hem vist que s'ha concedit una subvenció per import de 50.000 euros a l'Ajuntament de Banyoles per la rehabilitació del molí de la Victòria. Bé, ens agradaria saber si aquesta dinàmica, diguéssim, és una dinàmica que anirà més o forma part d'algun element generalitzat que tots els municipis tindran. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. No sé si no ha tingut temps o no de mirar-se els decrets, però en tot cas, a part del de l'Ajuntament de Banyoles, n'hi ha una colla d'ajuntaments de tots els grups polítics representats en aquesta sessió plenària, que aquest president, precisament, i aquest decret no està signat per aquest president, sinó que l'Ajuntament de Banyoles, igual que qualsevol ajuntament, té dret al que va anunciar el president Vila, que eren al llarg d'aquesta legislatura tenir dos ajuts extraordinaris per un valor màxim de 50.000 euros. Per tant, l'Ajuntament de Banyoles té el mateix dret que qualsevol altre ajuntament, i jo li agrairia que vostè repassés, i si no, si vol ho faré jo, li donaré la relació d'ajuntaments als quals hi ha hagut ajuts extraordinaris sempre en la mateixa dinàmica i en el mateix concepte que es va aplicar. No canviarem ara en 10 mesos de legislatura el que havia fet, perquè entre altres coses seríem injustos amb una colla d'ajuntaments que potser han tingut una subvenció que en podrien tenir una altra i que ara a 10 mesos es canviessin les regles del joc. Em sembla que seria, no seria lògic que anés així. Per tant, no ens quedem amb Banyoles, que Banyoles té el dret a demanar-li la demanada, sinó que podem posar mil exemples de tots els ajuntaments, els 221 ajuntaments de la demarcació de Girona, i que estan governats per els alcaldes i grups de govern corresponents a diferents partits i cicles polítiques. En quant a l'expedient del càtering, si vostè diu val 6.000 euros, jo crec que val uns 5.000, en tot cas jo vaig dir-ho, són productes Girona Excel·lent, que era senzillament tenir la cortesia amb la gent que va venir, doncs, de poder prendre alguna cosa, i vostè, doncs, hi té dret com no pot ser d'altra manera. I la contractació d'un vehicle de presidència no és que el president hagi de canviar el cotxe, no és així. A presidència hi ha tres vehicles, aquesta pregunta vostè l'ha anat fent.
fent reiteradament en diferents plenaris, sempre que ha hagut de canviar un cotxe, i senzillament es canvia per l'ordre d'antiguitat, per els quilòmetres, i per allò. No és que es canvi el cotxe que en aquest moment utilitza el president, sinó de presidència sempre hi ha per protocol i per als diputats que així s'ho necessitin, doncs aquests tres vehicles se'n canvia un dels tres, que és el més antic, el que porta més quilòmetres i el que ja necessita més reparacions, com fem en tot el parc mòbil. El parc mòbil de la Diputació es va renovant any rere any, per tant, i no és una qüestió que es faci ara, és que això ja està iniciat de fa temps, aquest expedient, i si vostè s'hi fixa bé, com es va aprovar el pressupost l'any passat, de l'exercici del 2018, ja hi havia precisament diners, partida pressupostària, per aquest canvi de vehicle i d'altres vehicles que com s'han anat canviant. L'any passat també se'n van canviar dos o tres de diferents àrees, i en tot cas, quan toca un de presidència és un de presidència, quan toca un de xarxa viària és de xarxa viària, quan toca algun de DipSalut són de DipSalut, i si són de Xaloc són de Xaloc i d'allà on te toqui. I en quant als cementiris, li passo la paraula al vicepresident senyor Santamaria perquè li pugui fer aquesta valoració que vostè ha demanat. Bé, la valoració en quant a referència en aquests ajuts que hem destinat als ajuntaments per fer l'inventari, perquè poguessin utilitzar el programa informàtic per poder facilitar la feina i la tasca del cementiri, l'haig de valorar, o la valorem positivament, perquè la veritat que si veieu la quantitat d'ajuntaments que s'han anat demanant diferents serveis, o sigui, uns han demanat inventari, altres han demanat l'assessorament del GSM, o sigui que realment doncs, ha tingut una bona acollida i continuarem treballant, i per suposat doncs, el que farem és que com a mínim tots els ajuntaments que ho sol·licitin hi hagi partida pressupostària per poder-los ajudar. Però en si, el que és el bloc, sí que ha estat una bona acceptació, hi ha hagut una bona acceptació per part dels ajuntaments, i també dir destacar la gran feina que s'estan fent des de l'àrea tècnica, perquè la veritat és una feina una mica feixuga. Molt bé, alguna cosa més? Doncs passaríem al següent punt, ratificacions de resolucions que ho requereixin, no n'hi ha cap, senyor secretari. Informació de la presidència, assistència a actes representatius a Brussel·les a l'acte internacional de Catifaires de Catalunya, a Prada de Conflent la inauguració de la 50a edició de la Universitat Catalana d'Estiu, a l'escala l'acte de presentació de la candidatura de la Costa Brava com a reserva de la biosfera de la UNESCO, a Núria els actes de celebració de la festivitat de Sant Gil, a Barcelona la conferència del president de la Generalitat al nostre moment, a Olot els actes commemoratius de les festes d'altura d'enguany, a Camprodon la primera edició de la Fira de la Galeta, a Sant Feliu de Guíxols i Girona els actes commemoratius de la Diada Nacional de Catalunya. El despatx de presidència de visites amb els alcaldes de Portbou, Sant Gregori, Port de la Selva, Isòbal i l'Armentera, a Girona visita oficial amb el delegat del Govern de la Generalitat i també amb el subdelegat del Govern de l'Estat. Visites a territori al monestir de Sous, a la Fundació Josep Pla, a l'Ajuntament de Palafrugell, al Museu del Suro, Esponellà i Arbúcies. Entitats i particulars, 15. Reunions de treball a les comissions extraordinàries de la Comissió Extraordinària de Promoció Econòmica i Administració i Hisenda, Comissió Extraordinària de Cooperació Local, Junta de Portaveus, Juntes de Govern, Plens Extraordinaris, Juntes de Govern, Patronat de la Casa de Cultura, Consell d'Administració Extraordinària del Patronat de Turisme de la Diputació de Girona, Reunió Extraordinària de la Junta General d'Accionistes del Patronat de Turisme, Consell de Direcció del Patronat de Turisme, Consell Rector del Conservatori de Música i en mitjans de comunicació, entrevistes de Televisió de Girona, Diari de Girona, Olot Televisió, Ràdio Girona, SER, Costa Brava, Centre. Passaríem ja als punts de les comissions informatives. La de Promoció Econòmica, Administració i Hisenda, el punt 5è, que és el dictamen, el donar compte de l'informe resum dels resultats de l'acord del control intern de l'exercici del 2017. Té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Plana. Bé. Moltes gràcies, president. Se m'escolta bé, perquè el tinc una mica allunyat. Bé, la finalitat de donar compliment a tres dels articles del Real Decret Legislatiu 2 del 2004 del text reforç de la Llei Reguladora d'Hisendes Locals, de la Instrucció de Control Intern de la Gestió Econòmica de la Diputació i també dels seus organismes autònoms, així com també les entitats dependents, que ha estat vigent fins al 30 de juny i que, per tant, és aplicable per aquest exercici 2017. La Intervenció General ha emès el 3 de setembre un informe resum dels resultats més significatius derivats de les actuacions executades per l'exercici de control intern durant l'exercici 2017. La funció interventora ha fet una fiscalització prèvia limitada i la intervenció durant aquest
l'exercici 2017, ha elaborat informes, principalment ho ha fet a través del programa del firmador. No obstant això, hi ha alguna entitat que encara no disposa d'aquest, concretament DipSalut, i els informes s'han elaborat amb el programa APSIS i també pel que fa al Consorci de la Costa Brava, que se tramiten els expedients en paper, no? Pel que fa als informes, al igual que l'any anterior, aquests s'han emès majoritàriament de forma individualitzada per l'expedient i no sobre les relacions que engloben més d'un expedient. La desviació total d'informes respecte al 2016 al 2017 ha estat molt poc significativa, representa un 2,8%. També s'han elaborat uns informes preceptius de la intervenció d'acord amb la normativa vigent, en concret 74%. I pel que fa al control financer, compliment a aquest pla bienal de control financer, i la finalitat és aproximar temporalment els informes de control financer a l'exercici per fiscalitzar i per tant millorar aquells efectes i les conclusions i recomanacions plantejades que s'han emès en l'informe i que estan a la seva disposició. Dir que la finalitat en què es fan aquests controls és trobar quines són les debilitats i a mesura que siguin possible, doncs, esmenar-les i evitar-les per no reiterar-lo en exercicis posteriors, i per tant aquest control financer és per millorar aquest procediment i gestió econòmica i fer cas d'aquestes recomanacions i observacions que ens porten els informes. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Blanes. Alguna consideració? Senyor Salellas, sí. Sí, moltes gràcies. De fet, és una reflexió que va tant pel punt 5 com pel que vindrà després. És una reflexió que fem en general quan veiem aquests informes, que són informes molt detallats i que estan molt ben fets a nivell tècnic i dels quals doncs, se'n pot treure molta informació, malgrat amb els nostres recursos doncs, tenim la capacitat que tenim per treure conclusions globals sobre els temes, però sí que hi ha un tema que té a veure amb la institució, no parlo ara en primer tant sobre l'informe, i és que sí que hi ha organismes com per exemple el SUMAR i el Patronat de Turisme, que són organismes que la Diputació tracta com germans, igual que DipSalut, Conservatori, Casa de Cultura, tot i això, tots aquests organismes, diguéssim, els tracta com germans a l'hora d'arribar a acords, a l'hora de facilitar recursos, a l'hora d'un llarg etcètera, però que llavors, per la predisposició que tenen i per la, com han estat formulats tant SUMAR com el Patronat de Turisme, no els hi fem, no?, tota aquesta funció interventora, ni un control financer, ni un seguit de coses que, de la mateixa manera, com a mi, nosaltres, no es fa de la mateixa manera que es fa amb els altres organismes. O això és el que, potser m'equivoco, però jo crec que no es fa de la mateixa manera ni en la mateixa profunditat. Si és així, bueno, ara m'ho resoldreu, però jo crec que no es fa exactament amb la mateixa precisió i amb els mateixos detalls. I això nosaltres, diguéssim, també va lligat amb un punt que vindrà després, no?, que és el tema de SUMAR. Doncs ens agradaria plantejar si a mitjà termini hauríem d'intentar treballar amb un mateix sistema, encara que sigui per voluntat, diguéssim, nostra, del que és el control sobre els organismes que considerem germans de la Diputació. Dit això, i sobre l'informe en qüestió, sí que ens preocupa algun element, i és que s'han pres acords tant en la Diputació com a DipSalut com a Xaloc, que en més d'un cas han anat, diguéssim, contraris a objeccions efectuades per la intervenció, en alguns casos de contractació. I a més no estem parlant de contractacions petites, estem parlant d'una contractació en fiat de més de 300.000 euros, un contracte de patrocini amb el Girona Futbol Club, la contractació del servei de teleassistència per més de 400.000 euros, o fins i tot en el cas de Xaloc, doncs, els contractes amb correus que sumen centenars de milers d'euros, o una defensa jurídica que suma desenes de milers d'euros. És a dir, que l'informe jurídic apunta que hi ha hagut diversos casos de contractacions elevades, no estem parlant de la xocolata del lloro, sinó que estem parlant de contractacions estructurals i essencials de la Diputació on hi ha hagut objeccions. I aquest element, que jo com la senyora Planes ja la conec també, diguéssim, de l'Ajuntament de Girona, sempre presenta aquests temes com si fossin purament tècnics, com si tal, però és que resulta que hi ha contingut en el fons. Hi ha contingut en el fons que vostè s'estalvia d'explicar. I són coses que nosaltres no compartim, que creiem que han de ser transparents i que la gent els ha de conèixer, que per alguna cosa fem aquests informes i podem fer autocrítica i dir, mira, això ha anat així fins ara, però ens esmerem molt a fer-ho millor.
no sé, un procés d'aquest tipus, no? Jo crec que hauria estat més encertat en l'exposició que ha fet avui, senyora Planes. Gràcies. Gràcies, senyora Saleira. Senyora Planes, té la paraula. Moltes gràcies, president. La intervenció que he fet avui, és veritat que vostè sempre demana que es tracti més polític, però és que en aquest cas és un punt bastant tècnic, perquè s'han fet els informes, realment els han fet els interventors. Dic que es fa el control financer, no és una funció interventora, ja que són les societats, i això és el que diu la llei, i per això es fa d'aquesta manera. També respecte a aquests desviaments que vostè diu, jo ja ho he dit abans, que la finalitat és trobar les debilitats i a mesura que siguin possibles esmenar-les i evitar-les. Per tant, per això es fan aquests controls. Intentarem que l'any següent pues, no hi hagi aquests desviaments i aquests, podríem dir, debilitats que realment s'han trobat per intentar millorar el procediment, i per això es fa. I per tant, sí que és cert que hi ha alguna petita cosa, però poquíssimes de les coses, ja que hem vist que els desviaments eren un 2%. Moltes gràcies. Molt bé, per tant, aclarit les dues preguntes que vostè feia. Si són societats, no estan subjectes a funció interventora, si a control financer. Per tant, la primera pregunta crec que queda constatada, i la segona no és que no hi hagi un informe negatiu d'intervenció, sinó és que potser no s'ha arribat a l'expedient prou de temps i hi ha una omissió d'intervenció, que no vol dir que estigui mal contractat, ni molt menys. Passem al punt sisè, que és també donar compte de la modificació del pla anual de control financer de l'exercici actual del 2018. Senyora Planes. Bé, moltes gràcies, president. Bé, el data 3 de maig la intervenció va elaborar el pla anual de control financer per l'exercici de 2008 i el va donar compte la Comissió Informativa d'Hisenda el 9 de maig del 2017. La part sisè del pla anual de control financer preveu la intervenció general podrà fer una modificació, i el que portem avui és la modificació que s'ha elaborat en el pla i que substitueix el que vàrem elaborar el 3 de maig del 2017 i que determina en el marc de les actuacions de control financers que realitza durant aquest exercici 2018 i que els divideix en tres grans blocs, que és el control permanent, l'auditoria pública i el control financer de subvencions. El que fem és donar el compliment d'aquest precepte legal que s'ha elaborat, que es va elaborar, i per tant per això es divideix en aquests tres grans blocs. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Planes. Alguna consideració? No? Passem al punt següent, que sí que és ja una modificació. Perdó. Aprovació inicial de l'expedient de crèdit extraordinari del pressupost de la Diputació de Girona per enguany. Senyora Planes. Moltes gràcies, president. Ja ho vàrem explicar a la comissió informativa, que hi ha unes despeses que no poden demorar-se i per tant no podem esperar l'exercici següent, i s'ha iniciat un expedient de crèdit extraordinari. En aquest cas estem parlant d'una totalitat de 209.858 euros i que es faran mitjançant baixa de crèdit del fons de contingència de 66.858, d'estudis de treballs tècnics de medi ambient 15.000 i d'inversió i rehabilitació d'edificis de xarxa viària 3.000 i el romanent de tresoreria per 125.000 euros, fent aquest total de 209.858 euros. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Alguna consideració? Senyor Salellas. Sí, per exposar el sentit de vot de la CUP en aquest punt, que serà una abstenció, exposar que evidentment doncs estem contents que una part, no, d'aquest fons de contingència vagi un tema com és la pobresa energètica, que evidentment és un tema d'emergència actual i en el qual sempre hem dit que cal donar-hi suport, però en aquelles coses que passen, no, en aquest tipus d'acords se'ns incorporen molts altres punts, diguéssim, de modificació que ja vam explicar a la comissió informativa, que per exemple ningú des d'aquell dia fins avui ens ha fet arribar la justificació de per què en uns determinats clubs esportius sí, i si això s'havia fet arribar a tothom o no, a tots els clubs esportius, a l'oportunitat del finançament, i per tant, com que aquesta informació no se'ns ha fet arribar, malgrat nosaltres la vam demanar a la comissió ara fa una setmana, i entenem que hi ha una certa discrecionalitat, doncs nosaltres el que farem avui serà una abstenció. Moltes gràcies. Bé, moltíssimes gràcies. No sé si això dels clubs esportius vol aclarir-ho, senyor Pinheira.
Sí, dues consideracions. Moltes gràcies, senyor president. Bé, pel que fa a les concretes que es porten avui a aprovació del ple, clar, la majoria dels casos en què ens trobem no es fa arribar a d'altres clubs, i això és el que justifica la nominativa, perquè només és un cas amb tota la demarcació. Li posaré alguns exemples. Pel que fa al Club Ciclista Baixter, que és la inscripció de la competició de la Unió Ciclista Internacional, només hi ha un club femení amb tota la demarcació de Girona que reuneixi aquest requisit. Com que només n'hi ha un amb tota la demarcació de Girona, no és impossible fer-ho arribar a d'altres clubs perquè no hi ha un altre precedent. Això, precisament, aquesta singularitat, és el que justifica que tinguin una nominativa. Pel que fa a la SEI, per participar als Jocs Especial Olímpics, bàsicament són els jocs pensats per les persones amb discapacitat, també només hi ha uns jocs, i aquesta és l'entitat que aglutina la participació de totes les persones discapacitades de la demarcació de Girona perquè puguin participar en aquests clubs. Pel que fa a la construcció del vehicle tècnic esportiu a l'Escola Tècnica de Girona, és un suport a una escola de formació professional per a la construcció d'un vehicle esportiu elèctric. Tampoc no ens consta que hi hagi cap projecte com aquest, i a més, com vostè bé coneix, en aquests moments les despeses o els projectes educatius, que l'any que ve això ho canviarem, però fins ara no hi ha una convocatòria de concurrència competitiva pels projectes educatius, aquests s'encavalcaven, projecte educatiu, a cavall entre educació i esport, tampoc es podien presentar la convocatòria i ens semblava interessant. Pel que fa al Club de Futbol Peralada, bàsicament és que tots aquells que tenen un pressupost elevat es tracten com una nominativa, i pel que fa a la inscripció a la Lliga Europea d'hoquei patins, a partir del moment en què l'entitat s'ha classificat per jugar a la Lliga Europea ja no es podia presentar la convocatòria perquè la convocatòria ja estava resolta i vençuda, aleshores per poder fer això doncs necessitaven aquest suport. I sobretot significar, i acabo amb això, senyor president, que responen al que són principalment els eixos de l'àrea d'esports que ens vam comprometre a incidir molt en dos àmbits, que era l'esport femení i l'esport per persones amb discapacitat, i això és el que intentem. Si hi ha entitats d'esport femení i d'esport discapacitat a la demarcació de Girona, que només n'hi ha un cas i que per tant això justifica la seva singularitat i no n'hi ha cap d'altre, doncs fem una nominativa per aquestes entitats, no ens dirigim a cap altra perquè només n'hi ha una. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. En tot cas, passaríem, si n'hi ha cap més, a la votació. Vots en contra, em sembla que no n'hi ha cap. Abstencions, n'hi hauria una, i vots a favor, entenia que serien la resta. Per tant, amb 24 vots a favor i una abstenció, quedaria inicialment aprovada. I passaríem al punt 8è, que és l'aprovació inicial de l'expedient de suplement de crèdit. Senyora Planes. Moltes gràcies, president. Bé, com el punt anterior, també s'ha iniciat un expedient de suplement de crèdit. En aquest cas és per uns estudis de treballs tècnics dels serveis lingüístics de 6.000 euros, un altre material de programa de pobresa energètica 38.000 euros, una inversió mobiliària 40.000 euros i ajuts d'ajuntaments paviments de camp de futbol 37.500 euros, un total de 121.500 euros que tindran baixa de crèdit al fons de contingència per valor de 83.500 euros i el romanent de tesoreria per despeses generals per valor de 38.000 euros. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Alguna consideració? Entenem tots a favor? Entenem que és unanimitat? El punt 9è és la provisió inicial d'un altre expedient de suplement de crèdit, en aquest cas del Consorci de Vies Verdes. Senyora Planes. Moltes gràcies, president. Sí, també és un suplement de crèdit. En aquest cas, l'Assemblea del Consorci de Vies Verdes, el 28 d'agost, va proposar la incoació d'un expedient suplementari de crèdit per atendre totes aquelles despeses que també li eren necessaris i no podien demorar. Era el manteniment d'infraestructures per valor de 42.200 euros, estudis i treballs realitzats d'altres empreses per valor de 11.500 euros, adquisició de mobiliari i vies i senyals per 5.900 euros i inversions gestionades per altres ens per valor de 13.000 euros i adquisició de mobiliari per valor de 4.900 euros. El total de l'import són 77.500 euros i la tindrà baixa de crèdit el romanent de tesoreria per aquest mateix valor. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Planes. Cap consideració? Entenem que s'aprova per unanimitat. Passem al punt següent, que també és una aprovació inicial de l'expedient de suplement de crèdit, un suplement petit, de 300 euros del Consorci de les Gavarres. Senyora Planes. De suplement de crèdit per atendre les despeses també que no podien demorar-se. En aquest cas, com ha dit el president, són 300 euros per premis de les Gavarres i donem baixa de crèdit les despeses diverses de funcionament. Moltíssimes gràcies.
Senyor Salellas. Sí, no, evidentment és una qüestió menor que votarem a favor, però sí que m'agradaria, si es pogués explicar, com és que no es havia previst a priori que això aniria així. Perquè com és que no s'havia previst a priori que aquests 300 euros dels Premis de les Gavarres ja es necessitarien i si deu col·laborar cada any. Crec que és un... Li contestarà el senyor Santa Maria. Bé, nosaltres la veritat és que no és que fos un descuit, sinó que realment hi va haver un error i es va demanar després més tard, però és un premi que sempre hi ha costat amb la col·laboració de la Diputació. Però bueno, va ser un lapsus i el que s'ha demanat era precisament que se pogués modificar. D'acord, entenc que és per unanimitat en aquest sentit. Doncs passem al punt 11, que és l'aprovació definitiva del compte general de la Diputació de Girona per l'exercici del 2017. Senyora Planes. Moltes gràcies, president. La Comissió Especial de Comptes el dia 31 de maig del 2018 va informar favorablement del compte general de la Diputació per l'exercici 2017. El compte general i l'informe de la Comissió Especial de Comptes s'han sotmès a informació pública durant el termini de 15 dies, per la qual els interessats durant aquests 15 dies i els 8 més poguessin presentar les reclamacions i objeccions i observacions que creguessin oportunes, d'acord amb el certificat de secretaria del 17 de juliol del 2018. Durant el termini d'exposició públic no s'han presentat reclamacions, objeccions o observacions al compte general i tampoc a l'informe de la Comissió Especial de Comptes, i per tant es proposa dictaminar aprovar aquest compte, perdoneu, no dictaminar, sinó aprovar aquest compte general de la Diputació. Només dir que s'ha complit tots els objectius d'estabilitat pressupostària, que la despesa, en aquest cas l'endeutament al finalitzar el 2017 era de 5.539.978,96, i a data d'avui l'endeutament d'aquesta Diputació és zero. Moltíssimes gràcies. Entendríem que el debat va ser la Comissió Especial de Comptes i que per tant aquí només cal el no haver-hi al·legacions o la votació, no? No sé si hi ha cap consideració per part de vostès, però seria aquí, no seria l'òrgan de discussió d'aquest punt, seria en la Comissió Especial de Comptes, no en el plenari de la Corporació. Per tant, aquí només haurien de portar la votació. Malgrat això, si el senyor Salellas té una consideració, la faci. Bueno, és que aquesta interpretació que acaba de fer vostè, per posar-li un exemple, ahir a l'Ajuntament de Girona, que es debatia el mateix, no es va fer per cap costat, per tant és una interpretació que fa el senyor Noguer al voltant d'aquest tema. Només faltaria que un punt que està a l'ordre del dia, que posa aprovació, no hi pogués haver ni una intervenció i s'hagués de votar. Això vostè ara decideix quan es pot debatre i quan no? No. Jo no decideixo com es pot debatre i com no. Si vostè vol fer una consideració, la faci, però hi ha una cosa que està clara. Els debats de la Comissió de Comptes, hi ha una Comissió Especial de Comptes per debatre-ho. Es va debatre. Si hi hagués hagut una al·legació, no l'haguessin resolt aquí, sinó que l'hagués hagut de resoldre a la Comissió Especial de Comptes. Jo no limito tot això, jo em limito a que és el compliment de la normativa vigent. Si vostè vol fer una consideració, malgrat això, és que jo no sóc de l'Ajuntament de Girona, en tot cas de l'Ajuntament de Banyoles... El compliment de la normativa vigent també és que si hi ha un punt d'ordre del dia, els portaveus o qui vulgui dels grups poden opinar i debatre. Això també és compliment de la normativa vigent. Si té una consideració a fer, la pot fer. Gràcies. Nosaltres, el que creiem sobre el compte general, evidentment, és que després d'haver-lo analitzat no en profunditat, perquè no és el nostre cas i amb això som honestos, que no hem pogut fer una anàlisi profund tal i com ens hagués agradat, sí que el que hem pogut veure és que evidentment és l'execució d'un pressupost que en el seu moment ja havia presentat l'equip de govern i en el qual nosaltres diguéssim que hi vam votar en contra. Creiem que l'execució el que fa és incrementar les línies de treball i de propostes que fa l'equip de govern, que són, com bé saben, discrepants amb les que faria el nostre grup amb molts i diversos eixos, que els hem dit més d'una vegada, en temes socials, en temes de turisme, en temes culturals, en temes mediambientals, en tema de carreteres, és a dir, tot un seguit d'eixos. A l'execució el que demostra és que continuen tendint més cap a un model que no compartim que no pas el que tiraríem nosaltres, i que, per exemple, com sempre, doncs hi ha el tema de si oferim serveis o el que fem és externalitzar serveis, i la Diputació de Girona continua apostant més per externalitzar serveis que no per oferir-los. Dit això, nosaltres el que farem avui és una abstenció, perquè entenem que aquest és el procés final d'un treball tècnic, que és el que es porta aquí,
i que per tant doncs, tampoc tindria sentit votar-hi negativament, però sí que no ho validarem perquè és l'execució, com dèiem abans, dels pressupostos i que de fet és el document més important des del nostre punt de vista que passa en tot l'any a la Diputació. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Passarem a la votació. Algun vot en contra? Alguna abstenció? Una, vots a favor. Per tant, amb 24 vots a favor i una abstenció queden aprovats definitivament els comptes de la Corporació de l'exercici del 2017. Passaríem als punts també de l'àrea d'aprovació de bases de l'àrea de promoció econòmica del 12 al 18, que no sé si els podríem explicar i fer una votació conjunta, si els sembla a vostès, estan d'acord. Per tant, el senyor Frías té la paraula. Gràcies, president. Bona tarda a tothom. Passaré en tot cas a anomenar-los i a explicar. El punt número 12 proposa l'aprovació de les bases reguladores de les subvencions per fomentar accions i projectes de promoció i dinamització comercial adreçades als membres de la xarxa de mercats sedentaris de la província, que en aquest cas són 9. El que proposem és qui pot en tot cas doncs, accedir-hi o qui són els destinataris, els ajuntaments de la demarcació de Girona que estiguin a la xarxa de mercat o associacions adscrites que són les que gestionen la xarxa de mercats. Estem parlant d'un percentatge màxim de finançament de despesa elegible del 75% i amb una limitació de 4.000 euros. El punt número 13 és la següent situació. Fins ara el tècnic d'assessorament de la competitivitat territorial venia finançat per al SOC, en aquest cas aquesta subvenció s'ha acabat i per tant el que proposem aquí és que la Diputació assumeixi el 100% del cost d'aquest salari, per tant mantenir el servei. I en tot cas sapigueu doncs, que qui pot utilitzar aquest servei són els ens locals de la demarcació de Girona que compleixin els següents requisits, en aquest cas que estiguin adherits de forma individual a la xarxa de serveis locals de promoció econòmica, a la IXLP, o que no disposin de tècnic de promoció econòmica. El punt 14 doncs seria proposar en tot cas l'aprovació de les bases per fomentar projectes i accions de promoció econòmica adreçades als membres de la xarxa de serveis locals de promoció econòmica. En aquest cas, el que proposem és qui podria en tot cas demanar aquests ajuts, els ajuntaments, els consells comarcals, les entitats adscrites a la XLP i les entitats també que estiguin adscrites o que tinguin delegat aquest servei en els consells comarcals. Estem parlant de que tots els destinataris totes rebrien 4.000 euros com a mínim i en funció de tres serveis més com seria el Catalunya Emprèn o algú equivalent o Vivers d'Empreses o Consorcis de Desenvolupament Econòmic o Promoció Econòmica de l'àmbit comarcal podrien rebre 1.000 en el cas del Catalunya Emprèn, 1.000 euros més en el cas dels espais de Coworking o de Vivers i 3.000 euros en el cas dels consorcis. Per tant, el mínim serien 4.000 que rebran totes les entitats i un màxim fins a un màxim de 9.000 que podrien acabar assolint. Punt 12, 13, 14. El punt 15, estic marcant. El punt 15 parla seria les bases reguladores de subvencions per fomentar projectes i actuacions de promoció de dinamització del comerç de proximitat. En aquí estem parlant bàsicament de l'ajuda que es donaria a les associacions de botiguers, de comerciants dels municipis. El percentatge màxim per atorgar seria el 60% de la despesa elegible amb un màxim de 2.500 euros per sol·licitud. El punt 16 proposem l'aprovació de les bases per l'elaboració de documents de planificació sectorial i plans d'actuació de desenvolupament local. En aquest cas, aquesta ajuda aniria destinada a ajuntaments de la demarcació, a consells comarcals i a entitats adscrites a la XLP, o sigui a la xarxa de serveis. L'import màxim a justificar seria el 75% del pressupost amb un màxim de 12.000 euros per sol·licitud. La 17a proposta seria les bases per fomentar projectes i accions de promoció econòmica en els ens locals adherits a la xarxa als serveis locals de promoció econòmica. Estem parlant. De fet, aquesta ajuda seria quan el tècnic que abans hem aprovat, doncs, en tot cas que proposem aprovar, proposa endavant en aquests municipis, proposa accions, doncs estem parlant d'una ajuda d'uns 1.000 euros amb el 80% màxim elegible. I la 18a i última, proposem l'aprovació de les bases pel programa de suport i projectes singulars de desenvolupament econòmic. En aquest cas estem parlant
que això va adreçat a ajuntaments, a consells comarcals, a entitats adscrites. Estem parlant d'un màxim del 75% de la despesa elegible i això no pot suposar el més de 20.000 euros per sol·licitud. I aquí s'acabarien les propostes. Gràcies, senyor Fries. Alguna consideració per part de vostès, senyor Salelles? Sí, moltes gràcies. Tenint en compte que aquesta serà l'última vegada que com a mínim aquest diputat podrà intervenir en un plenari al voltant d'unes bases de promoció econòmica com les que se'ns plantegen i per deixar constància de la nostra opinió, malgrat el que farem serà abstenir-nos perquè moltes d'elles doncs, ens semblen correctes i ens semblen interessants malgrat la limitació de pressupost que hi ha, no? I que és bastant justet tot plegat del que estem parlant. Sí que nosaltres el que veiem és que arribem al final de la legislatura i tot el que és, mentre per exemple tota la feina del Girona Excel·lent doncs és un element que ha sortit molt, s'ha treballat molt públicament, fa un moment n'ha fet referència al president, tot un seguit de coses, hi ha tots uns altres elements que per nosaltres eren essencials i que ja els vam apuntar al principi del mandat, no? Que jo crec que és tot el que és el treball d'un comerç més de base que cada vegada va de baixada a la nostra demarcació, va més per motius que no només depenen de les polítiques que fem aquí, però per la realitat socioeconòmica i industrial del país i del món, i l'element de l'economia social i solidària, que està inclòs, sé que soc conscient que està inclòs en alguna base, però com un element una mica secundari, nosaltres creiem que no s'ha fet prou. No? Llavors, una mica l'abstenció que fem avui, malgrat podem estar d'acord amb bona part de les bases, és una abstenció per dir que creiem que s'acaba una legislatura, són les últimes bases, l'última oportunitat que tenia aquest govern per plantejar uns canvis més estructurals que per nosaltres haguessin sigut necessaris, però que no s'ha fet. Gràcies. Sí, senyor Fries. Jo li diria, senyor Salelles, que el tema del Girona Excel·lent és cert que potser ha tingut més rememori, però també és veritat que està en un àmbit que és el de l'empresa i que precisament el que hem fet des de la Diputació és la promoció. La resta de les ajudes van més adreçades doncs, a la gestió directa dels ajuntaments en relació a comerciants, associacions o el que tenen més a prop. Per tant, és veritat que potser no ha sigut tan visible. És evident que tot és millorable i que es podrien haver fet moltes coses si haguessin tingut molt més recursos, però al final tenim els que tenim, el que hem intentat de gestionar-los, i en aquest sentit sí que, ja sé que no ha anat en aquest sentit la seva intervenció, és que hem compartit sempre amb tots plegats doncs, el que anàvem a fer, que tenim el Deep Lab, no? Que és allà on posem en comú les línies o les accions que volem plantejar, i bueno, sempre tot és millorable, però jo crec que hem fet sincerament bona tasca, potser no toca a mi dir-ho a mi, però crec que sí que realment hem fet coses, i a més el tema de l'economia social, que sabe que és algo que a vostè li ha preocupat moltíssim al llarg del mandat, hem impulsat diferents projectes a nivell de demarcació que jo crec que han estat importants i que són exitosos. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Aquí també cal dir que val agrair les aportacions que ha fet la diferent gent per anar millorant aquest tema, no? Passaríem a la votació, per tant, senyor secretari, dels punts 12 al 18. Entenem que no hi ha cap vot en contra, he entès que hi hauria una abstenció a la del senyor Salelles i els altres vots són a favor. Per tant, amb una abstenció i 24 vots a favor, quedarien aprovats aquests punts. Gràcies. Passaríem al punt 19, en aquest cas, l'aprovació de l'actualització de l'1,75% de les retribucions dels empleats públics dels organismes autònoms de la Diputació de Girona per enguany. Té la paraula el diputat senyor Maluquer. Gràcies, president. Bé, és això... És fruit de l'aprovació per part dels òrgans de direcció dels diferents organismes autònoms de la Diputació del que preveuen doncs, les disposicions de la Llei General de Pressupostos de l'Estat i també doncs, de l'últim acord del Consell de Ministres. Una mica doncs, ve a solventar i a actualitzar els salaris en funció perquè doncs, aquesta pèrdua de poder adquisitiu que han sofert els empleats dels organismes públics d'alguna doncs, manera mitigar-ho amb aquest augment ja previst en els fons de contingència de tots aquests organismes. Res més i moltes gràcies. Gràcies, senyor Maluquer. Entenc que no hi ha cap consideració, per tant, s'aprova per unanimitat. Passaríem al punt següent, el 20è, que és l'aprovació inicial de la ratificació dels nous estatuts del Consorci per la Normalització Lingüística, aprovats per acord de ple del Consorci de data 6 de juliol del 2017. Té la paraula el vicepresident, senyor Pinheira.
Moltíssimes gràcies, senyor president. Bàsicament i de manera succinta, el Consorci de Normalització Lingüística està format per la Generalitat, diversos ajuntaments i consells comarcals, i pel que fa a les diputacions, l'única diputació que és ens consorciat és la pròpia, la Diputació de Girona. Per tant, com a tal i com a ens consorciat, necessitem portar a aprovació d'aquest ple en aquest ens consorciat, com en tots els ens consorciats, qualsevol modificació d'estatuts que es derivi del Consorci. Bàsicament, els nous estatuts concreten més la composició del Consorci, els òrgans de govern, el funcionament, els objectius i els mecanismes per assolir-lo, l'organització en el territori, les funcions a exercir per cada centre i el finançament. I simplement, i com a informació addicional, significar que pel que fa a la Diputació de Girona, el finançament en el Consorci de Normalització Lingüística es vehicula a través de l'àrea de cultura mitjançant una subvenció nominativa de 100.000 euros, els quals es destinen a detreure de les aportacions que fan els consells comarcals a l'esmentat consorci. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeiro. Bona consideració. Entenem, per tant, que s'aprova per unanimitat. Passaríem al següent punt, el 21, que és la cessió a sumar d'espais de la segona planta de l'edifici Narcís Monturiol del Parc Científic i Tecnològic de la Universitat de Girona. Té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes. Moltes gràcies, president. Sí, Sumar ens ha sol·licitat a la Diputació la cessió d'aquest espai de l'edifici Narcís Monturiol, que està en el Parc Científic de la Universitat, i per ampliar les seves dependències actuals. Aquest espai forma part del bé inscrit que està a la Diputació, que ha estat cedit per la Fundació Parc Científic, té naturalesa patrimonial i va estar cedit fins a l'any 2080. Sumar ens fa la seva petició en base a la previsió d'una futura ampliació de la seu, dels seus serveis centrals, i també la necessitat de disposar d'espai addicional que ocupen actualment la tercera planta, com vostès saben, de l'edifici. I per tant ara sol·liciten la cessió de 20 anys en les mateixes condicions que la tercera planta i igualment demana la possibilitat de que es pugui arrendar aquest espai a curt i a mitjà termini fins que no sigui efectiva la seva ocupació per als serveis de l'entitat. No existeix obstacle per poder fer aquesta cessió gratuïta, atès que es tracta d'una societat de capital 100% públic i les condicions s'ha fet una operació de lloguer, que són els metres, són 450 metres, la durada és de 20 anys, prorrogable en dos períodes de 5 anys i amb un màxim de 30. I, com hem dit abans, mentre no es produeixi aquesta necessitat, al final s'ha decidit llogar aquest espai amb una empresa informàtica per un import de 4.500 euros mensuals, 1.800 aniran destinats a pagar les despeses comunitàries del Parc Científic, 2.430 es transferiran a la Diputació i la diferència, aquests 270 mensuals, s'ingressarà a Sumar en concepte del cost de gestió. Dic que aquesta empresa informàtica, la pretensió és com a primer lloc de treball, donar treball als universitaris com a primer lloc de treball a tots aquells que s'han acabat de graduar. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Planes. Alguna consideració? Senyor Salelles? Sí, nosaltres en aquest punt votarem en contra, no perquè estiguem diguéssim en contra de la cessió d'un espai que té la Diputació en el Parc Científic a l'empresa pública Sumar, que com dèiem abans no té el mateix control que la resta d'institucions a qui considerem germanes i fem aquest tipus de tractes i creiem que estaria bé que es fes, sinó per la clàusula que s'especifica en què es diu que Sumar podrà rellogar l'espai quedant-se un 10% dels beneficis d'aquest relloguer. Això és el que s'explica, que es diu que és per gastos de gestió. Nosaltres vam demanar un informe, se'ns va enviar un escrit molt poc justificat de per què era aquest 10%, era una simple explicació, i nosaltres sincerament el que entenem és que això hauria d'anar directament a la Diputació. Aquest és un espai que té cedit la Diputació i és la Diputació qui hauria de cobrar el 100% i gestionar el lloguer d'aquell espai, sigui qui sigui que el llogui. O sigui, el lloguem a Sumar perquè Sumar el rellogui ara durant un temps a una altra empresa. És això el que fem? Per què no ho fem nosaltres directament? Seria la pregunta. Gràcies, senyora Planes. Moltes gràcies, president. Bé, jo crec que és just que si ells fan la gestió en aquest cas es puguin quedar aquest 10% i recordar-li que també Sumar és una empresa pública que està formada per 25 ajuntaments, per tant no és que deixi de ser públic i passem a privat, sinó estem parlant d'una empresa pública i per tant per això hem pres aquesta decisió. Moltíssim.
Bé, el sentit és claríssim, és a dir, sumar-te està, sumar-te que creixerà, per tant, tot el sentit és que li passem a sumar la totalitat dels metres, tècnicament també s'ha valorat d'aquesta manera, i mentrestant, si podem rellogar-ho i per tant ja no treure'n un rendiment, que també, però alhora poder que empreses tecnològiques puguin llogar i puguin donar feina a universitaris que surten de la nostra universitat i que tingui el sentit de que el parc científic i tecnològic serveixi per això, doncs ens sembla perfecte en aquest sentit, no? Més enllà de que si sumar s'ha de quedar per gastos de gestió o no, en tot cas això és una consideració que cadascú pot tenir la seva i per tant la seva opinió pot ser tan respectable com l'altra, la finalitat és aquesta, és a dir, creixement de sumar, que crec que s'ha explicat bé, creixement de sumar a futur aquí, i mentre aquest creixement no sigui possible, donar-li una utilitat que en definitiva el que es donarà és ocupació als gent de la nostra universitat que es treguin el grau. Per tant, penso que aquesta és una bona, pensem, no sé si ho penso al contrari, que nosaltres això és una bona operació en aquest cas, doncs, de fer, i per aquest sentit, doncs, també després d'estudiar totes les possibilitats tècniques, doncs, ens ha semblat que aquesta era la mira. Passaríem a la votació. Entenc que hi ha vots en contra, el senyor Salellas deia en contra, abstencions no n'hi ha cap i la resta doncs són a favor. Per tant, queda aprovat aquesta sessió amb un vot en contra i 24 vots a favor. Els punts 22 i 23, si els sembla que són incoació d'expedient de crèdit extraordinari i suplement de crèdit de Xaloc, els podríem fer junts i després l'últim seria la delegació. Senyora Planas, té la paraula. Moltes gràcies, president. Sí, és incoar un expedient de crèdit extraordinari, tant el punt 22 com el 23, per la puja salarial que ha tingut lloc. En el cas del punt 22 estem parlant de 74.727 euros. En cas que serà a càrrec del romanent de tresoreria per les despeses, i el punt 23 estem parlant de 71.851,17 euros i serà a càrrec del fons de contingència. Moltíssimes gràcies. Bé, alguna consideració en aquests dos punts? Entenem doncs que s'aprova per unanimitat. I l'últim punt d'aquesta comissió, i 24 d'hora del dia, que és l'acceptació de la delegació acordada per diversos ens de determinats ingressos de dret públic a favor de la Diputació de Girona. Senyora Planes. Sí, moltes gràcies, president. Sí, com ha dit el president, és acceptar la delegació acordada per diversos ens en determinats ingressos. En aquest cas, la delegació acordada és amb l'Ajuntament de Tortellà, amb l'Ajuntament de Sant Feliu de Pallerols, amb l'Ajuntament d'Esponellà i amb l'Ajuntament de Vall d'en Bas. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Planes. Alguna consideració? Per tant, entenem que també queden aprovats per unanimitat i passaríem als punts de la Comissió de Territori i Sostenibilitat, al punt 25è de l'ordre del dia, que és l'aprovació del text modificat del conveni de col·laboració amb l'Ajuntament de Cantallops i Joplama SL per instal·lar un dipòsit d'aigua destinat a la intervenció en cas d'incendi forestal i servitud de pas. Té les paraules el diputat senyor Lluís Costabella. Gràcies, senyor president. Bé, el punt 25 és tan sols la modificació d'un error a la determinació del polígon i parcel·la del cadastre. Es va aprovar en conveni i després l'Ajuntament ens va dir que s'havia equivocat en el número de polígon i parcel·la perquè el cadastre estava equivocat. Per tant, ha calgut que l'Ajuntament primer demani la modificació del cadastre i un cop feta hem pogut esmenar l'error en aquest conveni. En principi era la parcel·la 70 del polígon 1 del cadastre de finques rústiques de Cantallops, però ara en realitat el punt on s'instal·larà el dipòsit d'aigua està situat a la parcel·la número 20 del polígon 2, parcel·la resultant de la divisió de la parcel·la inicial a resultes del pas de la pista forestal com a finca independent. I entretant es va morir el propietari d'aquesta finca, per tant el nou conveni l'hem hagut de fer amb l'hereu, que és el representant de l'empresa propietària d'aquesta doncs, finca. I no hi ha altres canvis en el conveni, només que aquest. Molt bé, moltíssimes gràcies. Senyor Salellas. Sí, nosaltres ens abstindrem en aquest punt, perquè quan es va portar a ple, jo diria fa prop de 2 anys, aquest punt nosaltres ja vam alertar que no veiem clar el procés com s'havia fet, ni que les parcel·les, ni que tot plegat fos exacte. Ara veiem que se fa una esmena,
que d'alguna manera doncs, dona la raó que el procés no s'havia fet bé quan nosaltres ho vam explicar i se'ns va dir que no, que s'havia fet tot molt bé, com que no les tenim totes encara, no? Vist hi ha un error, el que farem serà una abstenció. Gràcies. Val a dir que corregim un error i que la demora també és per la defunció, perquè després d'una defunció hi ha d'haver els hereus, s'ha d'acceptar l'herència i tota aquesta qüestió, que és el que ens ha demorat, no és... no sé què varen dir vostès fa dos anys, però en tot cas segur que no preveiem ni que hi hagués un error de catastre ni que es morís el propietari, i per tant a partir d'això és on et porta aquest retras, no? Que és el que bàsicament aquí portem. Bé, en tot cas, hi ha algun vot en contra? Entenc que no, abstenció, entenc que hi ha la del senyor Salellas que ara ha manifestat, i la resta són vots a favor, per tant, senyor secretari, amb una abstenció i 24 vots a favor, queda aprovat aquest punt de l'hora del dia, que és aquest text modificat. Passaríem a l'aprovació inicial de la modificació no substancial del projecte d'ampliació de la xarxa de vies verdes a les comarques de Girona amb el municipi de Palol de Revardit, i té la paraula el diputat senyor Quim Felip. Gràcies, president. Sí, atès que l'empresa especialista elèctrica d'Escobedo S.A. ha demanat a l'Ajuntament de Palol de Revardit un canvi de traçat de la via verda per tal de poder dur a terme l'ampliació de les instal·lacions industrials i la conseqüent creació de llocs de treball que té previst realitzar en els propers mesos. L'Ajuntament de Palol de Revardit ha demanat a la Diputació de Girona aquesta modificació del traçat del projecte A al pas del seu municipi, el qual no és una modificació substancial, sinó que és un canvi de traçat en un tram que passarà per l'est de les actuals instal·lacions de l'empresa i que seguirà al marge dret del torrent de la Ribera per tal de donar la sortida a l'ampliació prevista d'aquesta empresa del polígon industrial del Riu de Llots de la Selva, municipi de Palol Revardit. Per tant, i vist que tampoc aquesta modificació del traçat no comporta una variació en el preu del projecte, el qual es manté en mateixa quantitat de 3.650.080.46 cèntims i o incòs, el que es tractaria és d'aprovar primer inicialment el projecte de modificació no substancial del projecte d'ampliació de la xarxa de les vies verdes de les comarques de Girona entre el Pirineu de Girona i la Costa Brava, titulat Modificació i ampliació de la xarxa de les vies verdes de les comarques gironines en el Pirineu, Girona i la Costa Brava al municipi de Palol Revardit. I segon, sotmetre el projecte de la modificació esmentat i informació pública durant un termini de 30 dies, transmetre aquest acord una còpia del projecte de modificació als ajuntaments de Banyoles, que endavant a Cornellà de Terra i Esponellà, Fontcoberta, la Vall de Bianya, Palol Revardit, perquè era Ripoll, Sant Joan de les Abadeses, Sarrià de Ter, Sant Julià de Ramis i Serinyà i el Consorci de les Vies Verdes. Moltes gràcies, senyor Felip. Alguna consideració, senyor Salellas? Sí, nosaltres no donarem suport en aquesta proposta, ja ho vam expressar a la comissió, també a la Junta de Portaveus, on hem pogut parlar de forma reiterada. Entenem que no se'ns ha explicat encara en quins casos les necessitats d'una empresa validades per un ajuntament fan canviar traçats i en quins no, i en quins funcionarem així i en quins no. Això no ens ho ha explicat ningú. Se'ns diu que en aquest cas sí que és així perquè es considera que toca, però no sabem si mai en un futur proper, en un altre cas similar, si un privat, sigui empresa o no, i ho demani o no amb l'aval de l'Ajuntament, tirem endavant o no. Nosaltres creiem que hi ha un servei públic, que és el de la Via Verda, i que, per tant, no tenim clar quan s'estan utilitzant aquests criteris i quan no. I com que no se'ns han passat els criteris, doncs llavors el que farem serà fer una abstenció. Moltes gràcies. No sé si vol contestar, senyor Felip. Sí. En la comissió informativa això es va, el diputat Albert li va explicar molt bé, però si cal li ha de tornar a explicar. Senyor Gómez. Gràcies, senyor president. Bueno, podem repetir una mica el debat que hi va haver-hi a la comissió. En tot cas, nosaltres ja vam explicar que no es tractava de donar resposta a la petició d'una empresa, sinó que es tractava de donar resposta a la petició d'un ajuntament. Si evidentment aquesta petició d'un ajuntament, que les seves raons tindrà, no perjudica a l'obra en cap sentit, ni en la qüestió del traçat, ni en la qüestió de la temporalització, ni, per tant, del tràmit, ni suposa un increment de cost, doncs és lògic i normal que per part de Diputació de Girona i de programes europeus, i en aquest sentit també amb el beneplàcit del Consorci de les Vies Verdes, no s'hi vegi cap inconvenient. Per tant, crec que ja en el seu moment va quedar bastant explicat, però no ens fa res doncs, de tornar-ho a explicar doncs, en el ple, bàsicament també perquè consti en acte. Moltíssimes gràcies, senyor Gómez. Alguna consideració més? Per tant, entenc que no hi ha cap vot en contra. Hi ha una abstenció, que és la del senyor Salellas, i 24 vots a favor. Per tant, quedaria aprovat d'aquesta manera. Moltes gràcies. Passaríem al punt 27è, que és...
l'aprovació inicial del projecte complementari al projecte d'ampliació de la xarxa de vies verdes a les comarques de Girona entre el Pirineu i la Costa Brava, l'annex de telecomunicacions. Senyor Felip. Gràcies, president. Vist que el Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació de la Generalitat de Catalunya ha proposat al Consorci de les Vies Verdes de Girona i al Servei d'Enginyeria de la Diputació de Girona un projecte titulat Annex de Telecomunicacions, el qual és complementari amb el que s'ha comentat anteriorment i que té com a objectiu d'utilitzar les obres d'ampliació de la xarxa de les vies verdes per tal de perforar una rasa que permeti el soterrament del cable de fibra òptica per comunicar els municipis atesos pel projecte conjunt d'ampliació de les xarxes vies verdes. Tenint en compte que la Diputació de Girona també veu molt interessant l'execució d'aquest projecte anomenat Annex de Telecomunicacions i complementari al projecte amb l'ampliació de la xarxa de vies verdes a les comarques de Girona entre el Pirineu de Girona i la Costa Brava per tal d'aprofitar les obres d'obertura d'acondicionament de la xarxa d'aquesta mateixa xarxa. Atès que aquest projecte complementari Annex de Telecomunicacions té un preu d'execució per contracte de 1.104.037,13 € IVA inclòs, es tractaria d'aprovar inicialment el projecte complementari del projecte d'ampliació de la xarxa de vies verdes a la comarca de Girona entre el Pirineu de Girona i la Costa Brava, segons sotmet el projecte esmentat a la informació pública durant el termini de 30 dies hàbil, i tercer, transmet a aquest acord una còpia del projecte on s'informa a la Generalitat de Catalunya, Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, i quart, transmet aquest acord i una còpia del projecte conjunt del Consorci de les Vies Verdes de Girona als ajuntaments de Banyoles, Capdavant, Cornellà de Terri, Esponellà, Fontcoberta, la Vall de Bianya, Palol de Revardit, Porquera, Ripoll, Sant Joan de les Abaderes, Sarrià de Ter, Sant Julià de Ramis i Serinyà. Gràcies, senyor Felip. Alguna consideració per part de vostès? Sí? Per part d'Esquerra? Endavant. Sí, gràcies, president. Per part nostra votarem a favor d'aquesta proposta i simplement teníem una pregunta. Bàsicament hem pogut veure que, principalment a través de la premsa, que la Generalitat ha signat diversos convenis amb algunes de les diputacions catalanes per finançar el desplegament de la fibra a diversos pobles de les respectives diputacions, i el que voldríem saber és si s'està treballant en aquesta línia o si es preveu fer algun tipus d'actuació en aquesta línia per tal de finançar aquesta o d'altres obres que puguin venir en un futur. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. En tot cas, hi ha la voluntat en aquest sentit, dues coses. Una, les vies verdes, d'aprofitar-ho. Nosaltres faríem aquesta obra en què hi hauria una part de cofinançament també dels ajuntaments i l'altra de la Diputació, que seria passar el tub i llavors la fibra la passa a la Generalitat automàticament. Per tant, és una qüestió compartida i és una estructura, una infraestructura que crec que és una infraestructura d'Estat per desenvolupar a la banda ampla, la fibra, vaja, arreu de la demarcació. I segon, aprofundint que ja no és d'aquest punt sinó que és de més genèric, hi ha la voluntat, i em sembla que ens veiem properament amb el conseller, fi efecte de que en l'àmbit de les carreteres o de les millores que hàgim de fer a la nostra xarxa viària, desenvolupar també el mateix, el tub, per després la Generalitat hi pugui passar la fibra en aquells trams de carretera que tinguin, s'arrangin, i alhora que no hi hagi fibra en aquests municipis. Per tant, aquesta voluntat de col·laboració compartida entre la Diputació de Girona i també la Secretaria de Telecomunicacions de la Generalitat, doncs és així. Jo m'he reunit amb el secretari general, em sembla que els hi vagi en comissió en junta de portaveus, i per tant ens reunim properament amb el conseller, em sembla que és el primer del mes d'octubre, a fi efecte de portar a terme o de tirar endavant aquest procés, d'acord? Per tant, passaríem al que és aquest annex de telecomunicacions. No, em sembla que no s'ha manifestat ningú ni en contra ni en abstenció, per tant entendríem que queda aprovat per unanimitat, d'acord? Passaríem als punts també de xarxa viària. El primer punt seria, i 28è del ple, l'aprovació definitiva del projecte d'obres de condicionament del tram entre diferents punts quilomètrics de la carretera JB-6701 de Bordils a Corçà per Madremanya. Senyor Álvarez. Gràcies, president. Bé, aquest projecte que ha estat aprovat al ple del mes de juny ha estat exposat al públic durant 30 dies, no s'han presentat al·legacions, i per tant el que es proposa al ple és aprovar-lo ara definitivament, el projecte constructiu d'obres de condicionament de dos trams, dos corbes a l'inici de la carretera JB-6701 que va de Bordils a Corçà per Madremanya, justament al terme municipal de Sant Martí Vell, amb un pressupost de 121.227,73 €. En segon lloc, s'hauria de declarar l'urgència de l'ocupació dels béns i dels drets afectats per l'expropiació,
aprovat també inicialment la relació concreta i individualitzada dels propietaris de les parcel·les afectades, obrir un període d'informació pública de 15 dies per si tenen alguna cosa que al·legar, a més de traslladar aquest acord a l'Ajuntament de Sant Martí Vell, també a la sessió d'expropiació. Moltíssimes gràcies. Perdó. Moltíssimes gràcies. Alguna consideració per part de vostès? Entenem doncs, que queda aprovat definitivament per unanimitat. Passem al punt 29è, que és l'aprovació inicial del projecte d'oboral per a vianants en el tram inicial de la carretera G-5263 a Bruguera. Senyor Álvarez. Gràcies, president. Bé, l'any 2015 s'ha assignat un conveni entre la Diputació de Girona i l'Ajuntament de Ribes de Freser per la cessió a l'Ajuntament de dos trams de carretera, la llei B-5263, que va de Ribes de Freser a Bruguera. I un dels pactes que s'havia acordat amb aquell conveni és que la Diputació de Girona redactaria un projecte i contrataria i executaria les obres necessàries per millorar el pas de vianants entre el tram de l'inici de la carretera que es va traspassar a l'Ajuntament. Per tant, una vegada redactat el projecte per part del Servei de Xarxa Viària, es proposa aprovar inicialment aquest projecte constructiu d'obres del voral de per a vianants amb el tram inicial de la carretera llei B-5263 que va a Bruguera i amb un pressupost de 186.933. Sotmetre aquest projecte a informació pública durant 30 dies i a més de notificar-li també a l'Ajuntament de Ribes de Freser i enviar-li el projecte perquè pugui ser informat per part de l'Ajuntament. Gràcies, senyor Álvarez. Alguna consideració? Entenem que s'aprova per unanimitat, doncs. El senyor secretari, i el punt 30è és l'aprovació del text del conveni entre la Diputació de Girona i l'Ajuntament de Vilobí d'Onyar per a la cessió de l'Ajuntament d'un tram sobrant de la carretera G-534 de Salitja. És una obra que s'ha acabat recentment. Sí, gràcies, president. Bé, sí, com deia el president, després d'acabar les obres de millora d'un tram d'una corba de Salitja al terme municipal de Vilobí d'Onyar, doncs la corba antiga de la carretera GI-534 pues, ha quedat sobrant, en total han quedat 2.456 metres i per tant des de l'Ajuntament de Vilobí d'Onyar ha manifestat l'interès de disposar d'aquests 2.400 metres i per tant amb els informes favorables tant dels serveis generals de patrimoni com dels cap de servei de xarxa viària que són favorables a aquests informes, el que es proposa al ple és aprovar el text del conveni en el qual la Diputació de Girona i l'Ajuntament de Vilobí d'Onyar cedeix a l'Ajuntament aquest tram sobrant de la carretera de la corba, no? De la carretera. Moltes gràcies, senyor Álvarez, alguna consideració? Per tant, entenem que també s'aprova per unanimitat. Passaríem a la Comissió de Cooperació Local, Habitatge i Bon Govern i els punts 31 i 32, que són dos convenis amb el Col·legi d'Enginyers Industrials i el Col·legi d'Enginyers de Camins, Canals i Ports, si els hi sembla els passaríem de manera conjunta perquè són convenis similars i té la paraula el vicepresident senyor Santa Maria. Gràcies, president. Molt bon dia a tothom i bueno, tal com ha dit el president, aquests dos punts tenen tots una relació perquè de fons anem a fer el mateix, o sigui, és assignar un conveni que estava basat precisament en un acord de ple el dia 18 de juliol del 2017 en què vàrem agafar el compromís per part de la Diputació de fer un pla de serveis de supervisió de projectes en el que en recull tots aquests serveis que podem prestar en els nostres ajuntaments. Ja sabeu que es va fer un primer conveni amb el Col·legi Oficial d'Arquitectes de Catalunya i es va considerar que hi havia projectes que per suposat hi havia temes que no era competència d'arquitectura sinó que hi havia temes d'enginyeria i s'ha cregut oportú de signar aquests convenis amb aquests dos col·legis. Per suposat que sempre serà quan els nostres serveis no puguin donar l'abast, o sigui que els contractarem sempre que els serveis nostres no puguin fer aquest servei. Moltes gràcies, senyor Santa Maria. Alguna consideració per part de vostès? Per tant, entenem que el punt 31 i 32 queden aprovats per unanimitat, senyor secretari. I tindríem el 33, que és la proposta de derogació de l'ordenança reguladora de la taxa pel servei d'assistència tècnica en la supervisió de projectes. També té la paraula el vicepresident, senyor Santa Maria. Gràcies, president. Bueno, més o menys va lligat amb el que hem aprovat abans, per una senzilla raó, perquè ara tenim l'obligatorietat
de fer aquest servei. Per tant, no té sentit, o considerem que no té sentit, que la Diputació, per fer un servei obligatori, doncs hagi de cobrar una taxa en els ajuntaments. I el que es tractava precisament és de derogar aquesta taxa. Alguna consideració, senyor Salellas? No, només saber constatar, vull dir, que ens sembla bé, no? Però clar, hi ha hagut ajuntaments que ho han demanat i que per tant doncs hauran d'assumir la taxa i d'altres que no. Sabem una mica si hi ha alguns que acabaran més tocats, o sigui, si hi ha algun cas que sigui especialment discriminatori en aquest sentit, sense voler que sigui discriminatòria, però que hi hagi algun ajuntament que resulta que haurà pagat molt i d'altres que no. No, penseu que normalment aquest servei de supervisió sí que tothom està obligat, depèn de la quantia del projecte, però que sí que normalment està molt enfocat de cara en els ajuntaments petits i mitjans que també tenen verdaderes dificultats, o sigui, discriminatori no ho serà pas, perquè el que sí que no podem fer, crec jo, o creiem nosaltres, de que un servei que hem de fer obligatòriament, a més, després diguem, no, és que us cobrarem a més aquesta taxa. M'he explicat bé, senyor Santamaria. El tema és si hi ha ajuntaments que amb aquesta taxa ho han estat demanant i han pagat la taxa durant molt de temps i d'altres que no, i ara, diguéssim, si hi haurà aquesta balança d'alguns que es puguin sentir maltractats pel fet que han pagat i d'altres que no hauran pagat, per això volia dir. Bueno, però hem de pensar de que abans tenia una obligatorietat perquè no era obligatori fer aquest servei, i el que ho demanava, per suposar, pagava la taxa que estava estipulada. I ara el que es tracta, que aquest d'un servei que no era obligatori passa a ser obligatori, creiem de que el que hagin pagat abans era el que marcava la llei. Ara el que nosaltres hem fet aquesta modificació precisament pensant en ajudar els ajuntaments, i ja degut a l'obligatorietat que té, doncs no creiem oportú que la Diputació li hagi, a més de cobrar una taxa per fer algo que ha de venir a petar la Diputació. Gràcies, senyor Santamaria. Entenc que s'aprova per unanimitat. Passaríem al punt que hi ha de la Comissió de Cultura, Educació, Noves Tecnologies, Esports i Benestar, que és el 34 de l'hora del dia, que és l'aprovació inicial de les bases de participació al concurs de programes pedagògics i divulgatius de la Diputació. Té la paraula el vicepresident, senyor Albert Piñeira. Moltíssimes gràcies, senyor president. De manera també molt succinta, com vostès coneixen, des de l'àrea de Cultura i des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de Girona tenim tot un paquet de programes pedagògics, bàsicament per donar a conèixer el nostre patrimoni cultural i natural. Intentem que aquesta activitat pedagògica, a través del programa Indica, dels tallers ambientals o dels Mar als Cims, després tingui un trasllat a l'aula i es continuï treballant en els diferents grups classe. Per incentivar això, fins ara teníem uns premis que organitzàvem conjuntament les dues àrees. Bàsicament eren uns concursos de dibuix que fèiem en format perquè es treballés aquesta activitat en els diferents centres. Veiem que això en el cas de la primària funciona, però en el cas de la secundària no. Bàsicament el que plantegem és simplement adaptar les bases per afavorir que l'alumnat de secundària participi, perquè el format que tenim en aquests moments no és atractiu. Per tant, pels alumnes de primària tindríem uns concursos de dibuix que aquí es presenta a la classe, pels alumnes de secundària un concurs de relats que aquí es presenta en aquest cas són els alumnes. De fet, eren unes categories que ja en els premis de les edicions anteriors quedaven desert. Amb això intentem fomentar la participació de l'alumnat de secundària i intentem una segona cosa, que després sigui un recurs que sigui accessible. Es penjarà a la pàgina web de la corporació, disponible com a eina pedagògica, i se'n farà una edició i amb locució, subtitulació i traducció en llengua de signes catalana, perquè intentem que cada vegada tots els formats que tenim de la corporació i tots els recursos pedagògics de la pàgina web, que els anem ampliant, estiguin adaptats també per les persones amb diversitat funcional. Moltíssimes gràcies, senyor. Moltíssimes gràcies, senyor Piñeira. Alguna consideració per part de vostès? Per tant, entenc que s'aprova per unanimitat, i ara passaríem a la Junta de Portaveus en el punt 35, que és una moció institucional pel desplegament de la banda ampla a tots els municipis de la demarcació de Girona. En part ja hem també parlat abans d'aquest tema. És una moció institucional, com he dit, i per tant el senyor secretari pot llegir les propostes d'acord. Primer, encarregar al Consorci Local Red, al qual aquesta Diputació hi ha estat adherida des del 2014, la redacció d'un estudi de provisió de banda ampla en el territori gironí, que permeti oferir als municipis amb carències d'aquest servei de tenir un estudi de com fer-los arribar una bona xarxa. Segon, aprofitar que en les carreteres locals que són de gestió de la Diputació, quan se'n planifiqui la millora,
en concret a la voravia on les Cunetes, s'aprofiti per fer passar la infraestructura necessària per tirar la fibra òptica, prioritzant, evidentment, aquells municipis sense banda ampla o on sigui certament deficitària en funció dels estudis realitzats. Tercer, dotar les àrees corresponents dels recursos econòmics suficients per a poder fer front a les despeses derivades d'aquesta moció. Quart, seguir col·laborant amb la Generalitat de Catalunya per a potenciar el desplegament de la xarxa de fibra òptica a tot el territori català, així com potenciar aquest desplegament gràcies als contractes de servei que té amb els diferents operadors de telecomunicacions. Cinquè, comunicar aquest acord al Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública de la Generalitat de Catalunya, als ajuntaments de la demarcació de Girona i al Consorci Local Red. Gràcies, senyor secretari. Algú vol dir alguna cosa? Senyora Saladic, no? Senyora Salelles. Vostè, senyor Preses, i vostè també. Gràcies, president. Primer de tot, agrair el suport de la resta de grups a aquesta proposta que es va dur des del grup d'Esquerra, bàsicament en la línia del que hem aprovat avui en una proposta anterior en aquest ple, del desplegament d'aquesta xarxa a través de la Via Verda, per tal que això no sigui un fet aïllat. Tots estem d'acord, crec que coincidim, que el desplegament de la xarxa de banda ampla de tota la demarcació de Girona és una necessitat i no només és una necessitat tant per la ciutadania en general, per garantir un accés i també un accés de qualitat a la informació i en aquest cas la informació digital, però també per les empreses i el desenvolupament econòmic d'arreu del territori de la demarcació de Girona. Per aquest motiu, tal com ha llegit el senyor secretari, proposem que a través d'aquest Consorci Local Red, al qual hi estem adherits, es pugui realitzar un estudi que analitzi aquest desplegament de la banda ampla tota la demarcació i a partir d'aquí poder planificar i no només planificar per saber allà on no arriba aquesta banda ampla a la demarcació de Girona, sinó també preveure en temps i sobretot també amb recursos per tal de poder col·laborar amb les diverses administracions que tenen competència i que crec que també compartim objectius en aquest tema. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Preses. Senyor Piñeira. Moltes gràcies, senyor president. Evidentment, com a govern donarem suport a la moció i simplement per explicar que de fet no és que donarem suport perquè són coses que vulguem fer, sinó que de fet són coses que des de la corporació ja estem fent. Bàsicament, fa temps que aquesta corporació va fer un planteig de desplegament de les noves tecnologies, evidentment no només en l'àmbit de la fibra òptica, sinó en molts altres àmbits. L'administració electrònica n'és un exemple. Nosaltres formem part del Pacte Nacional per una Societat Digital, que en forma part el govern, les diputacions i el món local, i que bàsicament el que pretén és entendre que la societat digital és un repte de país i que estructures com portar la banda amb la fibra òptica són evidentment estructures de país. Aquest pacte el que pretenia sobretot era anar una mica més enllà d'anar sumant les diferents iniciatives que hi hagués existents pel territori i que fos una pura suma aritmètica del que ja es venia fent, sinó que evidentment fos realment per tractar això com una aposta de país i com una aposta que en podríem denominar estructural. Bàsicament, a través d'aquest Pacte Nacional per la Societat Digital s'estructura amb 5 grans eixos, un dels quals és precisament el desplegament i la gestió coordinada d'infraestructures tecnològiques i de comunicacions electròniques, que és l'apartat on quedaria englobat la fibra òptica. I abans el president ja ho ha explicat i ha fet referència. Què fem des de la corporació? Doncs des de la corporació, cada vegada més, entenem que quan hi ha una inversió en una infraestructura que sigui de la pròpia casa, abans el president ho ha explicat, sigui una carretera, sigui una via verda, doncs el que fem és aprofitar per plantejar que sigui el moment també d'instal·lar la fibra òptica. I ho fem bàsicament, i els hi posaré un exemple perquè s'entengui, un exemple concret, tenint en compte diferents criteris que són de cost, de temporalitat i de deficiència i d'impacte territorial. Per posar un exemple, aprofitant les obres de la Via Verda Sarrià de Ter-Serinyà, aquí el que es va fer des de la casa és comparar l'opció de fer servir la Via Verda amb l'opció de fer servir la carretera C-166. I aquests són els paràmetres que fem. Els hi poso aquest exemple perquè és molt entenedor del que fa la corporació. Des del punt de vista de cost, si ho fem amb la Via Verda, ens costa 31,3 euros al quilòmetre. Si ho fem a través de la carretera, és a la C66, 52,37 al quilòmetre. Per tant, tenim en compte un criteri de cost econòmic que és evident. Segon criteri que tenim en compte quan fem això, un criteri de temporalitat. Quina és la manera més ràpida de fer arribar al territori la fibra òptica.
En el cas, per exemple, de la Via Verda, si un cas que ja té un projecte fet i els permisos en marxa, en el cas de si es volgués desplegar a través de la 166, ens caldria fer el replanteig, redactar el projecte, tramitar els permisos, fer la licitació de l'obra, per tant, d'un any a un any escaig. També tenim en compte un criteri d'eficiència i impacte territorial. Si ho fem a través de la Via Verda, podem connectar 12 nuclis de població versus si ho fem a través de la carretera, que només en podem contactar 9. Si ho fem a través de la Via Verda, podem arribar a 9 polígons industrials, si ho fem a través de la carretera 5. Per tant, en definitiva, és una cosa que ja estem fent, hi ha el compromís de la corporació, treballem amb la Generalitat, treballem amb el Consorci Local Red, per cert, nosaltres col·laborem habitualment a través de l'àrea de noves tecnologies amb el Consorci Local Red. Vull recordar també que hi fem una aportació significativa a través d'una subvenció nominativa de 66.000 euros consignada en el pressupost de l'àrea de sistemes i tecnologies de la informació de la Diputació de Girona. Aquests estudis s'estan fent. A més, a través del CETIT i del Centre de Tecnologies de la Generalitat de Catalunya, s'ha fet ja l'estudi per tot el que és el ramal a través del Gironès i del Pla de l'Estany per connectar fins a la Garrotxa, de la mateixa manera que ja s'ha fet per l'altre ramal de l'altra part de la província, el que a través del Berguedà arribaria fins a la Cerdanya. Per tant, és un àmbit on hi treballem sovint, molt, des de fa temps, i per tant, evidentment, com que és una cosa que ja fem de manera reiterada i recurrent i que volem anar més, ens sentim perfectament còmodes amb aquesta moció. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Entenc, per tant, que s'aprova per unanimitat. I passaríem a l'altra moció, que és una moció del grup d'independència de la Selva sol·licitant el suport de la Diputació de Girona en l'erradicació dels espais verds públics del glifosat i per la implementació de sistemes no lesius d'herbicides. Té la paraula el senyor secretari per llegir les propostes d'acord i després la senyora Girona Saladic. D'acord? Primer, de manera directa o indirecta, sigui en aplicacions pròpies o en obres o adjudicacions de la Diputació, procedir a l'eliminació progressiva del glifosat, substituït pel procés o tecnologia que els tècnics de la casa o d'Ipsalut recomanin, fins a la seva completa desaparició com a herbicida allà on sigui possible. Segon, en segona instància, una vegada estudiades les alternatives esmentades, recomanar a tots els ajuntaments, òrgans, ens i institucions públiques de les nostres comarques els productes i processos alternatius més indicats via d'Ipsalut i o Medi Ambient de la Diputació, fins a eliminar de manera progressiva i definitiva la seva utilització. Organitzar jornades de formació per difondre aquestes conclusions. Tercer, la Diputació de Girona adoptaria també el compromís d'informar, sensibilitzar i educar a la població dels avantatges de la lluita biològica respectuosa amb la salut de les persones i l'entorn natural. Per aquesta raó, la Diputació facilitarà la informació detallada dels productes fitosanitaris utilitzats als veïns i usuaris de les zones on s'apliquin com a exercici de transparència i per vetllar per la salut del medi i de les seves persones. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyora Saladic, té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Bé, el nostre agraïment, evidentment, perquè la moció s'ha acceptat i tots els grups ens han dit que la votarien afirmativament. Nosaltres portem temps treballant aquest tema del glifosat perquè és una substància que utilitzem gairebé tots els ajuntaments i que realment està demostrat ja per l'OMS i per quantitat d'agències que es dediquen a la salut general, per dir-ho d'alguna manera, que és un producte doncs, potencialment cancerigen i que mesclat amb altres productes doncs, causa molts problemes i moltes malalties que afecten a les persones. I per tant, doncs nosaltres, ara que ja també existeixen moltes tècniques que es poden utilitzar, que no siguin aquest tipus d'herbicides, doncs hem presentat la moció més que res també perquè anem podent parlar-ne entre tots i anar mentalitzant a tots els municipis dels riscos que es corren utilitzant aquests productes i que doncs, anar entrant en la dinàmica de les altres tècniques per poder fer la neteja de les herbes que tots tenim en els nostres municipis però sense afectar la salut de les persones. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Saladic. Senyor Salelles. Sí, només breument, nosaltres donem suport a la moció, però sí que ja vam apuntar a la Junta de Portaveus que és una moció de difícil compliment si la Diputació no fa un pas més i aposta per
posar una línia de suport als municipis perquè tinguin endavant la proposta. Tots sabem que les alternatives al glifosat són cares, són necessàries, però tenen un cost més elevat que el propi glifosat, i en alguns municipis, especialment els petits i mitjans de la nostra demarcació, si no hi ha una línia de suport des de les institucions supramunicipals, serà impossible que desenvolupin la proposta que fan, que, com he dit, hi votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Estrella. Vostè, senyor Candenys. Sí, moltes gràcies, president. Bé, el nostre grup també, com ja vam comentar, doncs, donarem suport, evidentment, en aquesta moció. Seria desitjable, doncs, que la nostra demarcació, ja que hi ha molts municipis, evidentment amb altres també, però en la demarcació de Girona hi ha molts municipis, doncs, que fa molt de temps que estem treballant en aquest tema, fa molt de temps, doncs, que ja no s'utilitza el glifosat i que estem totalment, doncs, en la línia de buscar alternatives. Per tant, estaria bé, doncs, que arrel d'aquesta moció, doncs, que s'ha presentat avui i que s'aprovarà en aquest ple, doncs, la Diputació de Girona pogués liderar, doncs, que la província de Girona fos una de les províncies, doncs, lliures de glifosat. Crec que seria molt interessant, més que res, doncs, per evidentment tots els beneficis que això ens comportarà. Més enllà d'això, dir també que aquí hi ha dues línies. Hi ha la línia de difusió i de lideratge que pot exercir la Diputació, però hi ha una línia, doncs, com també els companys han apuntat, molt interessant, que és que necessitem alternatives. Els municipis que fa temps, doncs, que ja no utilitzem, doncs, el glifosat, necessitem alternatives viables, eficients, i que vagin més enllà, doncs, de les pròpies que els propis ajuntaments som capaços, doncs, de tirar endavant, que és, doncs, incrementar la brigada, doncs, de neteja per arrencar les herbes de la vorera. Aquesta és la realitat que ens trobem tots, i per tant jo crec que aquí hi ha dos aspectes i que sí que la Diputació pot jugar un paper molt interessant. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Candenys. Senyor Piñeira. Moltes gràcies, senyor president. Com a govern votarem a favor d'aquesta moció perquè en compartim la filosofia, els objectius, la preocupació també dels ajuntaments. Dic que en el pressupost de la Corporació de l'exercici 2018, dintre de l'àrea de medi ambient i dintre de la partida d'encàrrecs externs d'assistència tècnica, ja es va preveure un import de 8.000 euros per encarregar a l'IRTA Mas Badia un estudi d'alternatives al glifosat. Abans la il·lustre diputada, senyora Cantenys, comentava precisament aquest fet, que no és fàcil tenir alternatives que siguin viables i eficients, i de moment Mas Badia a l'IRTA el que ens ha dit és que fins a dia d'avui, bàsicament, el que no ens poden oferir resultats més enllà dels sistemes mecànics que vostè comentava. Per tant, és un tema que ja s'hi està treballant, perquè sobretot el que és dificultós és precisament això, poder trobar l'alternativa que sigui viable i eficient. I ja ho fem, no? Però de moment, els que són els experts en la matèria, per dir-ho d'alguna manera, doncs els costa trobar alternatives efectives més enllà de sistemes mecànics o altres sistemes que coneixem tots. Però bé, en això estem, i per tant, en aquest sentit, compartim la filosofia de la moció i les preocupacions dels ajuntaments, i continuarem treballant i esperem que ens puguin oferir resultats d'aquests encàrrecs externs millor que els sistemes mecànics, perquè evidentment això, com és obvi, ja ho coneixem tots. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Per tant, entenem que la moció també queda aprovada per unanimitat, i passaríem al punt 37, última moció també d'aquesta sessió plenària, que és una moció del grup de la CUP per del dret a vot de totes les persones residents. Si els hi sembla, el senyor secretari llegiria les propostes d'acord i després el senyor Salellas defensaria la moció. Senyor secretari. Primer, instar a l'Estat espanyol a una reforma de l'ordenament jurídic a fi de permetre el dret a sufragi actiu i passiu a tots els comicis electorals a totes les persones estrangeres residents, amb el criteri màxim de 6 mesos de residència legal continuada com a requisit. En el mateix sentit, incorporar el seu dret de participació a referèndums, iniciatives legislatives populars o qualsevol altra forma de participació política. Segon, instar a l'Estat espanyol a simplificar i eliminar tràmits burocràtics innecessaris per a l'exercici efectiu del dret de sufragi actiu i passiu a les eleccions municipals per als ciutadans no nacionals. Tercer, instar el Parlament de Catalunya a treballar per fer efectius els drets de la ciutadania, tot vehiculant-los a la residència i no a la nacionalitat, tal i com plantejava l'article 8 de la Llei de Transitorietat Jurídica i Fundacional de la República. Quart, instar els diferents grups polítics a la no instrumentalització de la immigració als seus programes. Es
tèsies i discursos en benefici d'interessos partidistes que afecten negativament la convivència i la cohesió social, i a promoure la incorporació de persones d'origen estranger en les seves llistes electorals per tal de reflectir la realitat actual de la nostra societat diversa. Cinquè, comprometre's a assessorar els municipis per realitzar una campanya informativa que doni a conèixer els processos per fer efectiu el dret de vot entre les persones estrangeres residents a comarques gironines i que per raó dels convenis internacionals podran exercir el dret a sufragi actiu i passiu a les properes eleccions municipals. Aquest assessorament podria anar acompanyat de A. fer reunions informatives i d'assessorament tant amb entitats de persones migrades d'aquests orígens com a entitats de suport als processos migratoris, explicant el contingut del dret al sufragi actiu i passiu i els mecanismes concrets per exercir-lo. B. Fer una campanya pública informativa des dels ajuntaments i a través de les diverses eines de comunicació dels ajuntaments, així com amb díptics i o cartells informatius. Sisè, comprometre's a realitzar una campanya de difusió i denúncia de la manca de drets polítics per part de les persones estrangeres i per animar a la participació política de totes les persones residents. Setè, treballar per desplegar i fer efectiva tota la jurisprudència prevista en matèria de participació ciutadana en la Llei de Consultes de Catalunya, com a mitjà per garantir la plena participació política de la ciutadania resident a comarques gironines al marge de la seva nacionalitat, al mateix temps que es garanteix un empadronament no restrictiu dels residents al municipi. Vuitè, traslladar el contingut d'aquesta moció al Govern espanyol, Parlament de Catalunya, a la campanya Dret a Vot, Sor Racisme i a la coordinadora Obrim Fronteres. Gràcies, senyor secretari. Senyor Salellas, té la paraula. Breument, perquè jo crec que amb l'exposició, amb la lectura que ha fet el secretari, ja s'explica perfectament el que és la moció. La moció el que vol és intentar que la Diputació treballi en el camí que tots els gironins i les gironines, independentment del seu lloc de naixement, doncs puguin efectuar el que és el sufragi actiu i passiu el més aviat possible. Hi ha coses que depenen de l'Estat, d'altres creiem doncs, que evidentment el Parlament de Catalunya podria fer feina i d'altres proposem que la Diputació i l'Ajuntament, els ajuntaments de la demarcació doncs, tinguin un paper més actiu, especialment en facilitar aquelles persones que han de fer processos administratius per poder votar, doncs ho facin amb tota la informació i amb tot el coneixement. La moció té aquestes tres potes: instar l'Estat, instar el Parlament i actuar des de la Diputació i els ajuntaments amb aquest objectiu que creiem que és bàsic si ens volem dir a tots plegats que som una democràcia moderna i una democràcia on tots aquells que hi viuen poden decidir el seu futur. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyora Saladic, vostè vol intervenir? No. Vostè, senyor Fernández? Sí, té la paraula. Sí, gràcies, president. Bé, per anunciar el nostre vot favorable, que no pot ser d'una altra manera, amb aquesta proposta. El nostre grup pensa que tot el que sigui anar avançant cap a garantir, diguéssim, drets i obligacions de tots els ciutadans que estiguin entre nosaltres és fantàstic. És evident que el tema del dret de vot és un dels elements claus per garantir la igualtat d'oportunitats de totes les persones que estem, diguéssim, convivint en una comunitat. Per tant, aquesta moció parla de garantir el dret de vot. En qualsevol cas, hi ha alguns elements tècnics que poden ser, si han de ser 6 mesos o menys, però en qualsevol cas això li pertocaria als que han de modificar les lleis oportunes, però pensem que tot el que sigui avançar cap a garantir aquests drets igualitaris, cap a, últimament ho hem vist, per exemple, la setmana passada es va tornar a reactivar la targeta sanitària gratuïta universal, penso que tot el que sigui caminar cap a aquestes polítiques ens ajuda a crear una societat més justa i sobretot una democràcia més real i també més justa. Per tant, que la gent que estigui entre nosaltres tingui els mateixos drets i obligacions penso que és bàsic per avançar cap a aquesta ciutat que volem. Per tant, en qualsevol cas, com he dit al principi, el nostre grup està a favor. Caldria segurament en el futur també treballar per modificar de forma àmplia la llei d'estrangeria, segurament que també seria un altre debat. Caldria segurament avançar també cap a la simplificació i adequació dels tràmits per a la nacionalitat, que també és un tema bastant complicat. Per tant, amb tot aquest element el nostre grup està d'acord. Moltes gràcies, president. Moltíssimes gràcies, senyor Fernández. Senyor Preses, té la paraula.
Gràcies, president. El nostre grup, el grup d'Esquerra, votarà a favor d'aquesta moció i simplement ara comprovant el contingut de la moció volíem fer un prec que sí que havíem estat parlant amb la resta de grups d'aquesta moció en el punt 8è, no només traslladar el contingut d'aquesta moció al Parlament de Catalunya sinó també al govern de la Generalitat de Catalunya com a, també doncs, el govern doncs, del nostre Parlament, simplement. Estarien d'acord amb aquesta incorporació? Sí? D'acord? Molt bé, d'acord. Doncs incorporem, senyor secretari. Senyor Piñeira, vostè vol dir alguna cosa? Moltes gràcies, senyor president. Bàsicament, aquesta moció el que planteja és, primer, incidir en el concepte de ciutadania, i el concepte de ciutadania va molt relacionat al vot, al dret de sufragi actiu i passiu, al poder ser elector i elegible. Segon, afavorir la participació ciutadana de tots els gironins i gironines, no només amb les contestes electorals ordinàries, sinó amb les altres formes de participació ciutadana, referèndums, consultes no referendàries, etc. Tercera, fer-ho fàcil, per tant que els ciutadans que no són nacionals però que tenen la residència fixada a casa nostra exerceixin els seus drets civils i polítics amb igualtat de condicions que la resta de ciutadans, i per tant també que dotem de major legitimitat totes les cambres i totes les administracions que s'elegeixen i que se'n deriven. Quan parlem, per exemple, de les administracions locals, vull recordar que aquesta és una cambra o una corporació d'elecció indirecta, però que s'elegeix precisament a partir dels resultats a les corporacions locals. Evidentment, avui els drets de sufragi actiu i passiu, a banda dels nacionals residents, bàsicament està contemplat pels països de la Unió Europea, per les eleccions municipals i europees, a partir del Tractat de Maastricht i de la modificació constitucional del 92, i pels països amb els quals Espanya en aquests moments té un conveni de reciprocitat, que en aquests moments són 12. I per tant, això què fa? Doncs que hi hagi una gran part de la ciutadania que resideix a la nostra demarcació de manera habitual i permanent que no pugui exercir els seus drets de ciutadania i un molt important els seus drets polítics i per tant el dret de sufragi actiu i passiu. En aquest sentit, doncs, considerem que cal seguir avançant per des de les administracions públiques fer tot allò que estigui al nostre abast per afavorir la participació ciutadana, tant el fet de ser elector i elegible. Som conscients de que algunes coses s'escapen de l'àmbit de les competències de la nostra corporació. És evident que quan parlem de nacionalitat o d'altres conceptes, evidentment nosaltres no en tenim la competència, per tant el que proposem és en aquelles coses en què podem ser proactius fer-ho, en aquelles coses en què podem ajudar els ajuntaments a fer-ho. Entenem que els ajuntaments a la nostra demarcació són els primers que coneixen la realitat sociodemogràfica de cada territori i per tant els que poden fer més campanyes realment efectives per afavorir la participació ciutadana dels conciutadans dels seus diferents municipis que són nouvinguts i que per tant tenen el seu origen en d'altres llocs de residència o en d'altres nacionalitats, i instar les administracions competents, en aquest cas molt particularment a l'Estat central, que és el que té les competències sobre nacionalitat, estrangeria i regulació del dret de sufragi actiu i passiu. Per tant, òbviament, com a govern, en compartim els objectius i la finalitat i, per tant, hi votarem a favor. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Per tant, afegint aquest el govern de Catalunya en el punt 8è que ha dit el senyor Preses i que hi està d'acord tothom, la votaríem per unanimitat. Els sembla bé? Doncs quedaria aprovada per unanimitat. De mocions d'urgència crec que no n'hi ha cap, senyor secretari. Precs i preguntes si n'hi ha alguna per part de vostès. Senyor Salellas. Sí, quatre preguntes. La primera és al voltant del Museu Thyssen. Fa uns mesos va sortir publicat a la premsa i de fet es va fer una presentació pública i tot, que la Diputació participaria al nou projecte del Museu Thyssen de Sant Feliu de Guíxols. Ens hauria de saber si se sap la xifra exacta d'aquesta aportació i si existeix un pla de viabilitat del nou museu que acompanyi aquesta inversió. La segona pregunta, hem vist que en els darrers mesos diferents ajuntaments estan aprovant mocions per declarar la Costa Brava com a reserva de la biosfera, també ho van fer en aquest plenari, i ens agradaria saber com lliga tot això amb el projecte que hi està, amb els diversos projectes que estan planificats a la Costa Brava de cara a construir milers d'habitatges més a la Costa Brava que destrossarien evidentment la nostra costa i afectarien greument a la reserva aquesta de la biosfera que diguem defensar, i per tant quin paper en aquest conflicte vol jugar la Diputació.
En tercer lloc, el ple de maig passat es va aprovar el codi de conducta dels càrrecs de la Diputació. En el punt tercer d'aquell acord s'establia que es crearia una comissió de conducta dels alts càrrecs de la Diputació i els seus organismes autònoms. En aquell mateix punt s'hi detallava el nom dels seus membres, però encara no s'ha convocat mai. I el més greu és que l'anterior ple, on es va aprovar un nou cartipàs, no s'hi va fer ni tan sols esment. Quan es convocarà la primera reunió d'aquesta comissió? I finalment, es demanar les explicacions per les quals no se'ns passa la informació que vam demanar fa gairebé mig any ja sobre el viatge a Israel que va realitzar el senyor Noguer i el senyor Vila i d'altres persones d'aquesta Diputació amb el detall que hem demanat, i ni tampoc se'ns ha passat la informació detallada en factures de tots els viatges que s'han fet, que també les hem demanat, i això no hi ha manera que ens arribi. Voldria saber exactament quin és el motiu. Gràcies. Bé, gràcies. Gràcies. Jo, per contestar-li al Museu Thyssen de la participació de la Diputació que es va manifestar, li passo la paraula al senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Bàsicament, la Diputació de Girona va decidir col·laborar amb l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols i amb el Museu Thyssen, amb un doble sentit, poder formar part dels òrgans que en el futur gestionaran aquest museu, i la segona perquè es considerava que era d'interès de la demarcació que tot el gruix de pintura catalana de la col·lecció Thyssen, que el gruix de pintura catalana és el que es plantejava de portar a Sant Feliu de Guíxols, doncs, hi poguéssim ser-hi. Pel que fa a l'exercici 2019, la previsió que tenim des de l'àrea de cooperació cultural de la demarcació de Girona és que l'aportació es reguli mitjançant una partida nominativa de, si no recordo malament, de 400.000 euros. En quant a la declaració de la Costa Brava Reserva de la Biosfera, he dit que hi havia hagut una reunió precisament amb el director d'aquest programa de la UNESCO a l'Escala, que es va donar una conferència per part del mateix director, doncs, com un acte d'inici de la Festa Major, i el seu alcalde aquí present com a diputat doncs, va tenir a bé de que junt amb la Diputació de Girona organitzéssim una jornada o una reunió en la qual hi hagués diferents, els diferents actors per declarar la reserva de la biosfera a tota la Costa Brava. Recordem que hi havia hagut dues anteriors propostes en aquest sentit que no van ser acceptades, bàsicament una era de l'Alt Empordà i una altra d'un altre espai, en el sentit aquest, i que havíem trobat a faltar en aquell moment unanimitat. Jo crec que en aquell moment sí que hi ha unanimitat, la qual aquest senyor el director ens deia que per ser reserva de biosfera una de les condicions és que sigui habitat i l'altra és que es conservi. Per tant, la conservació i el fet de viure-hi, si amb alguna cosa erro, senyor Puga, em rectifiqui, que havia de ser, això havia d'encaixar les dues coses. S'havia de conservar, s'havia de preservar, però si havia de ser habitable. I per tant, la reserva de biosfera no està renyit en cap projecte que pugui ser un projecte de creixement. Sí que és veritat que pot estar renyit en com s'ha de fer aquest, precisament aquest creixement. I per tant, aquí hi ha una implicació des dels ajuntaments, des de la universitat, des de diferents entitats, des de diferents espais protegits i també des d'urbanisme, precisament per aquesta preservació. La voluntat, jo crec, manifestada per tothom i també en el patronat de turisme, en el si del patronat de turisme, de les entitats que també integren el patronat de turisme, dels ajuntaments i molts dels alcaldes allà presents, precisament era la voluntat de ser-hi. La reserva de la biosfera també és un segell que te'l donen i que passes unes proves i uns exàmens i te'l continuen o te'l poden treure en un moment determinat, eh? Jo crec que tothom allà va manifestar, no només la Diputació, sinó que els ajuntaments van manifestar la voluntat de que en tot l'àmbit del litoral de la Costa Brava i el prelitoral també fos declarat reserva de la biosfera. Per tant, jo crec que el fet de que ho manifestin llavors s'ha de concretar amb els fets i amb els que programi i que programi també territorialment, urbanísticament, la seva planificació als diferents ajuntaments de la demarcació. Per tant, la tranquil·litat, si m'ho permet dir-ho d'aquesta manera, és de que tots els actors
i els ajuntaments els primers, que són els que han de fer la planificació urbanística dels seus municipis, estaven en allà presents donant suport i manifestant la seva voluntat d'aquesta reserva. En quant al Codi de Conducta dels Alts Càrrecs, hi tinc que dir una cosa, això ho va aprovar la Diputació i ho han anat aprovant els organismes autònoms, diferents organismes, encara ara, recentment. Per tant, un cop això ho hagi aprovat tothom, seran convocats en aquesta, a la primera reunió, i el vicepresident Santa Maria els convocarà a l'objecte quan sigui en el moment oportú de fer-ho. I en quant a les despeses que vostè sí que va demanar i que jo crec que per part d'aquesta diputació ja s'han començat a donar, el senyor Piñera li contestarà aquesta pregunta. Bé, moltes gràcies, senyor president, il·lustre diputat, senyor Salellas, en relació a la seva pregunta, significar-li diferents qüestions. La primera, que se li està preparant des de l'àrea de protocol, comunicació i premsa la informació dels diferents viatges que vostè va demanant. Com que hi ha moltes informacions que vostè ha sol·licitat, evidentment les hem d'anar preparant, però no les hem pogut lliurar totes de cop. Aquí en tinc algunes, per exemple, de model que se li han fet arribar al seu grup, on bàsicament es fa constar a les persones que van assistir a cadascun dels viatges que vostè ha sol·licitat, on va ser aquest viatge, el motiu del viatge, les persones que hi van participar i amb quines persones van reunir, quines són les activitats que es van desenvolupar, a què es van destinar les diferents despeses desglossades, quin és l'import total del cost d'aquestes actuacions, per tant, de les diferents coses que vostè va demanant, aquí en tinc algunes d'exemple, se li van preparant i se li van fer arribar, i per tant, evidentment, per descomptat, la resta no serà una excepció. Evidentment, també s'ha d'entendre que l'àrea de premsa, comunicació i protocol té òbviament l'obligació de contestar-li, i així serà, de la mateixa manera que també fa altres coses que no només respondre a les preguntes del seu grup. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Bé, moltes gràcies, si n'hi ha res més. Per tant, aixecaríem la sessió fins a la propera sessió plenària del mes d'octubre. Moltes gràcies a tots i bona tarda.